Obrim una psicopeta de la cuina de Monera i movem a la cuina manxega, a la cuina d'interior. Anem a fer un esgatx, amigues. Mira que les he sentit mil voltes, eh? Però no n'ha vist una mai. No les estàs? Ni t'estàs, tampoc, si no les ha vist. Però estan boníssimes. Comencem amb un plat de pastors, un plat de camp, un plat molt bàsic, plats molt senzills, però al mateix temps molt sabrosos. Mireu que pocs ingredients teníem. Quan la gent anava a lo que era a pasturar lo que era el ramat, s'emportaven molt poquetes cosetes per a poder cuinar-se i menjar-se un platet de calent. Tenim farina integral, tenim unes llonganisses, una cansalada, una miqueta de pebre verda i una miqueta d'all. I en tot això anem a fer un plat de la cuina tradicional, antiga. Antiga, de la de les enciclopèdies. Exactament, de les enciclopèdies, ara sí que és veritat. Ei, estic molt contenta perquè has posat farina integral. És que antigament trobar farina refinada era molt difícil. Era molt difícil, en realitat era una farina de rics. Sí que és veritat. Perquè refinar la farina era un procés molt difícil i aleshores era un producte molt car. Per això jo, ma abuela, quan duc farina integral em fa no, ja tinc prou, jo amb farina integral. Ma abuela, quan va tornar de posar de moda, sí, la farina integral, i van començar a fer pas integral. Integrals. I fent els pans de segó, de segó, tot això. Mon pare li va portar una. Sí, i què li va dir? Això estem pagant a temps de guerra. Jo això no vull saber res. Això és com quan li vaig portar... Espera-me, Jana. T'espera així en les mans, sense... Sí, sense res, sense res, sense res. Mira, ara començar a sobregint una miqueta les carns. Una miqueta de cansalà, una miqueta de llonganissa... En este cas, podíem posar el que vulguem. Podem posar una miqueta de xoricet, també li vindria bé, unes costelletes, unes botifarretes, el que tinguem per dins de casa. La qüestió era que eren plats molt humils, hi havia que donar una miqueta de consistència. I cada un el que tenia per casa, no per casa, perquè no tenies tots plats i es feien en el camp, Anna. Quants en vols? Sí, clar. Tots. Tots? Sí. Són plats que es feien en el camp. Jo gaig a migues no és una cosa que n'hagi menjat moltes voltes, però les migues de pastor sí que n'ha menjat moltes voltes, Anna. Jo penso que com és una cosa que es menjava molt això, en el camp, en jornades, jo penso de faena i tot això, ma abuela després, jo no n'ha vist, o sigui, jo sé que em feia, però no em feia quan anàvem nosaltres, m'entens? Perquè quan anàvem nosaltres era com a més de festa i no feia això. Sí, sí, sí. Entens? Era com per a ella, era un plat de... No sé, aixina com a de no convidats. Sí, sí. Menjar de cada dia, vamos, no? No, de cada dia, no sé, de cada dia tampoc, però a mi no me'l va fer mai. I sé què em feia. I era com quan una volta recorde que li vaig dur galetes de garrofa. I jo, iaia, mira què t'ha portat, i fa... Jo això no em vull. Però no anar a menjar garrofes. En esta vida. Que no, ara menjaré jo garrofa, pobreta. Tenia un garrofet penjant de casa. Mireu, els allets, simplement haig de pegar-li una xafaeta així en el gabinet i s'ha acabat. I t'anem a posar-los així a sofregir en companyia de l'embotí que tenim així, de la cansaladeta. Mira, anem a agarrar estos dos allets, Anna, o ara tres allets, d'estos així, i més peles. Ah, doncs dona'm una puntilleta. Ah, te la dono enseguida, no patisques. Val, una puntilleta per així, per Anna. A veure si serà bona. I el que estava dient, així, li pegem un colpet i s'ha acabat. No cal pelar-lo, es fan així sencers. Eren plats que eren molt rudimentaris. No tenien tampoc massa finores. No, però és que el concepte d'alimentació abans era un altre del que tenim ara. No tenia res que veure, Anna. No. No tenia res que veure. Perquè abans era subsistència... Per necessitat. Intentar que aprofitara tot per a moltes voltes, no? Exactament, i per necessitat pura i dura. Necessitat pura i dura. Abans la gent es tenia que preocupar de menjar, no totes les bobades que hi ha avui en dia, que si l'ordinador, que si el cotxe, que si no sé què. El principal és el ser de matí i sembrar, tindre el que són els animals ben cuidats per a què donaren, preocupar-se de fer nina per l'hivern, preocupar-se de les coses bàsiques del dia a dia de casa. M'entens? De la collita, es preocupaven del temps que anava a fer, si gelava, si no gelava... Eren, jo recordo, els meus iaios eren meteoròlegs. Què dic? Més, perquè en aquesta època era Canal 9, i ells quan s'estaven més que l'home... Home, clar! No n'encerta cap, però ells no s'ho pedien, eh? L'horatge era el programa, jo penso que m'he vist al meu poble perquè tots ho veien. Jo penso que m'avolo fer el mateix.
Que mañana sí? Chubascos en el interior de la península y en la zona de la Marina Alta de la Comunidad Valenciana van a caer por lo menos 50 litros. Y mi abuelo dice, además tiene que hacer un sol que va a la peñes. Y nos engañaba, ¿eh? Nos engañaba. Nos engañaba gens, ¿eh? Yo recuerdo una vuelta a mi abuelo Rafael, y fa, demà neva. Y yo, ya, ¿qué de que demà neva? No, va a nevar. Ai, i jo, si se da de veres, l'home este. Clar que va nevar, no tenia que nevar. I quan ploïa, fora al carrer, a veure com ploïa. Sí, clar. Perquè mira que li agradava quan ploïa, això és el millor del món. Perquè quan ploïa era riquia. Home, clar. Els bancals es regaen, Anna. I això ho ha pillat de m'abuelo, m'encanta veure ploure i així fora, eh? Clar. A terra banyar, no us agrada? A mi m'encanta. Boníssim, Anna, boníssim. L'home ho gaudia tant quan ploïa, era... Jo pensé que li sien les llàgrimes i tot, perquè ell era molt emotiu. I més ara, que no plou molt, Anna. Jo estic esperant que plogui per poder-me llaurar les oliveres. Clar. I estic esperant que plogui una miqueta perquè es desenterrossa la terra i poder llaurar-me el bancalet per començar a plantar-me la verdureta d'estiu. Clar. Però és que no mos cau una gota, no mos cau ni una gota. Espera'm, ara exigim una miqueta de fe i este mes mos cauen que aquí, jo sé, 30, 40 litres, ja estaria bé. Això, és que ja estaria. Ja estaria bé, no? Que ja està fent massa calor i està fent massa de tot. Sí, vaig a deixar-te això per així. Mireu, ja estic així, estic picant-me uns allets, que tinc així, meravellosos, que anem a gastar per a després. Vols donar una bandejeta que t'esperi, Anna? Sí, una bandejeta. Pren, aquest platet que et sembla bé. Aquest platet, sí, perfecte. Hola. Vaig a pegar-li dos voltetes més a l'embotit, dos voltetes més als alls, a les pebretes verdes, tot així a sencer, tampoc no cal tallar-ho de ninguna manera, que no tenim gabinet, ho fem a trossos, no passa absolutament res. I el que farem ara, esperant una volteta més, que anem a traure tot el que tenim així dins, i anem a posar-ho en la bandejeta aquesta. Molt bé. Val? I després ja comencem el que són la gachamiga. Aixina en si. La gachamiga. Molt bé. M'entens? I tu saps que tenim espectadors molt jovenets? Ah, sí? Sí, perquè per Instagram l'altre dia una xica em va enviar la foto del xiquet a IBM-nos i es posava ahir, que ja quasi caminen, que s'apoyen i es posen aixina a la pantalleta. Jo pensé que ja dia... Jo vaig sentir que dia Anna, el xiquet i tot, que em va enviar un vídeo, la xica. I tenim una superfan. Quina? Eh? Qui? Hi ha una xiqueta, la filla de Tona Català, Carmen, que és superfan nostre. Està enamorat de nosaltres. Ah, sí? Està enamorat de nosaltres. És que... Quan comença la cuina de Morera... Ahí està. Tots callats, llavors la cuina de Jordi i d'Anna. Home, molt bé, de Jordi i d'Anna, que bé. Claro, claro, dels dos. Doncs per aquests xiquets tan menús, que el que em va ensenyar el vídeo, la xica per Instagram, era un xiquet que res, que estava començant a menjar, que estava començant a caminar i que s'apoyava ahí en la... I em va preguntar la xica per l'alimentació complementària, que moltes voltes han parlat així, de que és el que... L'alimentació complementària és el que comencen a aprendre els bebès a partir de 6 mesos. Molt bé. I hi ha molts que tenen com una preocupació molt gran per veure si menja més, si menja menys, perquè, clar, hi ha dies que li apeteix menjar, hi ha dies que li apeteix menjar menys... I això és normal. I això és normal. Una part important que sempre vos dic és que l'alimentació complementària complementa la lactància materna o la lactància artificial, fins als 12 mesos. Així que no cal que vos preocupeu. A casa, molt important, que sabem que complementa, i per això l'alimentació complementària ha de ser un momentet per a que gaudisquen, per a que juguen, per a que toquen els aliments i aprenguen. Després, a partir dels 12 mesos, ja passarà a ser la part més important. I, en compte, soles, aliments rics en ferro, sí que és important que li les oferim. Llentilles, carns, peixos, llegums... Perquè són aquells aliments que tenen molta vitamina C i a voltes i ferro, i el que fan és que sí que aquest nutrient pot estar un poquet més baix. Però ja està. Perfecte. Ja que vam acostumar els xiquets, ja que mengen una miqueta de tot. Jo he retirat la pebera roja, la pebera verda, l'all, la llonganissa blanca i la cansalà. Ha sofregit uns allets així damunt. Només comencen a daurar-se, anem a tirar esta farina integral ací dins. En el mateix oli que teníem, l'oli no l'ha tocat per a res. Molt bé. Val? Vaig a ficar-les, començar a el que és treballar una miqueta la farina, Anna. Sense que es cremi. Anem a torrar-la una miqueta la farina. Tens el foc baix, no? Sí, el foc baixet. Quan cuinen abans, això del focal no n'havia. I normalment, jo penso que aquestes gatxes, com es feien en el camp, es feien en llenya. Ah, clar, home. Tot això es feia... La botella de butano. No tenia la botella de butano ni se'n posava el foguer darrere. Jo el feia que emparaven o que a l'hora de dinar... Feien foc. On es pillava, feien foc, i ahir feien menjar per a tots. Ja veus tu que són menjars molt bàsics,
Però al final estan menjant una miqueta de carn, estan menjant una miqueta de farina, estan menjant una miqueta de verdura, estan menjant una... Tu compte que antigament tota la feina feia mana. Sí, sí. Ara hi ha tractors, però... I no fa tant temps, perquè m'agüel ho feia tot a mà. Sí, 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 sí. Tenim que tindre un valor energètic. Aquestes persones que serien molt important, eh? No podíem menjar una talleta de pernil dolç. Clar, és que... Ni en formes de flanquet. No, podíem menjar-se-la, però tampoc era una cosa que estava per ahir, pernil dolç. I jo sempre ho comento, que moltes voltes ens ha quedat... La nostra cultura gastronòmica ve d'enrere, o sigui, de darrere, és a dir, dels nostres iaios i tal, que el contingut energètic no té res a veure el que tenien ells en el que tenim nosaltres ara. Mm. És a dir, jo, per molt que vaig al gimnàs i per molt que córrega, no puc tindre el gasto que tenia m'agüelo. Impossible. És impossible. Aleshores, hem d'adaptar aquestes preparacions un poc al nostre gasto energètic que tenim ara. Què podem fer? Aquestes mateixes preparacions podem fer-les, però una miqueta més reduïdes, i complementar-les amb molts vegetals, amb moltes verdures. Així no tenim el mateix volum de menjar, perquè l'estómac d'uns i dels altres segueix tenint el mateix volum. Aleshores, anem a saciar-nos, però no en tant contingut calòric. Aleshores, és una forma de com reconduir aquests plats al nostre temps i a les nostres necessitats. Que a voltes, clar... També és veritat, també és veritat. Anna, jo penso que per baix t'he deixat jo una safata o t'he deixat alguna cosa. M'has deixat una safata? Eh? Pues sí que ha mirat jo. Això? Això què és? A veure, fer una mireta. T'has dut una coca. Això és una coca de llanda. Tu saps dites populars valencianes, Anna? Algunament sí. Alguna te'n saps? Vale, pues. Tu et recordes jugar al joc aquest que quan te'l poses algú en la boca dius pompluna? Sí, sí, sí. Te'n recordes d'aquest joc? Sí, pues sí. Anem a jugar al mateix, però en dites tradicionals valencianes. A veure què els sembla. Molt bé, vinga. Jo el que estic fent així és posant tot el que és... Què vols, que enclaves tu tros de coca a la boca? A lo que tu pugues. Estic posant així el que és la farina sofregida en la llet, anem a afegir-li aigua, i posar-te els embotits i la carn, per a fer una espècie de truita, val? O sigui, que anem a treballar-la, anem a afegir-li aigua, segons mos faci falta, a mi no fa falta afegir una miqueta d'oli, i el que anem a fer és fer una espècie de truita. Val? Després, quan es colle per un costat i pegant en la volta, com si fos una truita normal i corrent. I no hi ha que parar de menejar-la, hi ha que estar treballant-la tot el rato, perquè aquesta no mos agarre baix i que no mos se creme. Val? Comença, Anna? Ah, comença jo. Claro, ha posat dos gots d'aigua perquè me les has deixat, serà per alguna cosa. Vale, pues va, comença tu, Anna. Comença tu i tu tenim una dita popular a mi. Tot dins la boca, no? Con lo que tu puguis, que cada un... No, aquí no hi ha que forçar res. Va, ala, va, jo t'escolte. Què? No. Sí. Ja estàs? Sí, a veure. Torna-li la trompa al xic. Torna-li la trompa al xic, que li ha costat molts diners, que li l'ha comprat son pare i sa mare no sap res. Ole! Ara jo? Vinga. Una miqueta més d'aigua perquè no s'agarre. Vinga, que no s'agarra encara. A veure, ja. Com si menjant pell i es com tan fer. Estàs menjant pell i estan senceres? Menjar les pelles i les cagades senceres. Menjar les pelles i les cagades senceres. I ja les intenta ell. Més o menys, Anna. Més o menys. Digues, va, otra. Una altra? Sí. Tu t'has alimentat i menjar mig, el tros de boca que tens tu. Ei, menja'l tu. Ja, a veure. Vinga, va, una tros de coca. Va. Vull ja no sope. Una mica també, saps? Sí? Vinga. Què? Què diuen? No, però... Ja està. Ahí, en avarícia. Si la vista no m'enganya, porta una bona castanya. Si la vista no m'enganya, porta una bona castanya. Això no és tan vella. Ah, jo? Sí. Yeah. Ah, pues va menjar teu. Ah. Que marranades que fem, macho. Ah, sí. Ja. Això és... Pagar més fan com més de l'escola. Passarà més fan com més de l'escola. Sí. No m'has dit tot. És que ja ve. No m'has dit tot. Amigues, amigues, anem a dir que mos es colli una miqueta per un costat, vale? Ens ella li pren la volta. I quan ella li pren la volta, ja que... Frenau ja, frenau ja. A la cuina de Morera ensenyem models i educació. Clar que sí, home, en la boca plena, sempre parlant. Això no es fa, eh? A veure, amics, amigues, ara sí.
han deixat que se colli per este costat la, lo que és la truita que estem fent. Després li pegarem la volta i després la servirem en totes aquestes pebrenetes i aquests galls que tenim així. Val? I segur que està espectacularment bona. Tornem en seguida, Anna. Anem amb esta gachamiga. En una paella, sofregim uns alls sencers amb la llonganissa, la cansalada i els pimentons trossejats, i ho reservem. En el mateix oli, sofregim tres alls picats i incorporem la farina. Ho sofregim bé sense deixar de remoure-ho. Quan comença a agafar color, ho cobrim amb aigua i ho deixem coure. Ho removem constantment perquè la mescla siga homogènia. I afegim la llonganissa i la cansalada i deixem que es coga. Li peguem la volta perquè s'acabe de coure bé per les dues cares. Ho servim amb els alls i els pimentons fregits. Qui en vol un plat? Mira, ja tinc la truiteta feta, la gachamiga. Esta vaig a apretar-la en plan guapet, en plan delicat, va. En plan delicat. Mira, anem a fer-li així en un moldet. Per a qui no es diga que les coses d'abans no poden ser delicades. Clar que sí. En canvi, no tindrem res, això ho aprofitarem, eh? Mira, veus? Apa. Home, clar, després un paper. Vaig a posar-li enmig, així en un circulet, i vaig a posar-li... Mira, uns allets per així per damunt. Hi ha molts restaurants que cada volta tenen més plats tradicionals, però que els donen un toc sofisticat. Exactament, exactament. Sí que és veritat. Anem a posar unes pebreretes per així per damunt, verdetes. Anem a posar uns allets per així damunt. Anem a aprofitar una miqueta l'olieta este que té així per a posar-lo per així per alrededor. Ja posar un allet més que a mi m'agrada l'all. Les pebreretes s'han quedat així, cruixentetes, que a mi m'agraden molt. Veus, Anna? Quina meravella m'haurà quedat. I això és així, mira, això és així, vaig aprofitar-les per posar-les per així damunt, perquè això m'ho tenim que menjar. Tot per ahir, i ara mos ho distribuïm, no et preocupes, i mos ho enduem en un tàper. Ala, doncs va, ireu. La gachamiga manxega, que bona que està. Jo vaig a tastar-la una miqueta, Anna, vols? Clar que sí. A veure. A veure, aquest està bo, no? És com sí. Thank you.